ens va visitar fa unes setmanes, jo no hi era, i ens va ensenyar una petita part del seu amplíssim coneixement sobre l'art romànic. Clar, volem saber més, així que aquí el tornem a tenir, de nou, el Joan Pau Hinarejos. Ell és periodista i divulgador, a més d'autor del compte @romàniccatalà. Què tal, Joan Pau, com estàs? Molt bona tarda, Mercè, encantat de tornar. Jo et deia, és que tu ets més veterà. No, home, no. Perquè, clar, jo no ho he fet mai, això. Bueno, jo encantadíssim de tornar. Veig que van canviant les cares a l'altra banda, però si es tracta de parlar del romànic, el que vulgueu. Cap problema. Mira, hem fet una crida a la Marta Jarque, perquè la darrera vegada vas estar amb la Marta, a veure si baixa. Vinga, va. Aquí a l'estudi, però... Clar, és que en Joan Pau és el que deia, ens va agradar tant que ens acompanyarà, li hem demanat, vine un cop al mes a Fabricació i ens parlarà d'aquest art que tal li apassiona, el romànic. Que jo, primer de tot, a Joan Pau, abans d'entrar al teu look, que ja ho estic veient, abans d'entrar al teu look, per què el romànic català? Què té el romànic català que t'apassioni tant? Buf, mira. Que avui ho deia a la redacció, però per què? Per què en sap tant? Vull dir, per què... A veure, m'ha apassionat des de sempre. Sempre ho he dit, per via familiar, per via materna, per via d'excursions familiars. És una cosa que m'ha quedat molt gravada a la retina. Jo crec que inicialment té a veure amb els colors, que els oients no els podran veure, però, per exemple, en aquesta carpeta podeu apreciar una alternança de colors fantàstica, colors molt purs, molt primaris, una utilització del color que és molt moderna, perquè es basa més en les alternances que no en determinats simbolismes i ni molt menys en cap semblança amb la realitat, que seria pura casualitat. Jo crec que aquesta va ser una mica la clau del meu jo infantil, si ens haguessin de retrotraure, que és aquest dibuix que pot recordar una mica fins i tot el dibuix infantil i a la vegada una mica la mentalitat moderna. I el romànic en això, sobretot la pintura, a Catalunya és extraordinari. Per tant, ja de petit ja va començar aquest idili amb l'art romànic. Sens dubte. Va començar de petit, va seguir d'adolescent, que mal el vaig passar a l'adolescència allò fent dibuixos de la Maiestas Domini, dels campanars, fotografies a tort i a dret de tots els jocs on anàvem, el treball de recerca, tot el que ha pogut passar al romànic, per allà va passar la meva filia del romànic. Que bo, amb el filtre, que bo. Entre moltes altres, però aquesta sempre hi ha estat. Sempre. Marta Jarque. Què tal? Bona tarda. Hola. Per al·lusions. Clar, és que... Pau, com estàs? Molt bé. I tu? Molt bé. Avui vens més elegant que l'últim dia que ens vam veure, no? Val, això no sé com prendre-m'ho, però... No, millor. No, has canviat una mica l'estil. Sí. A veure, ensenya'ns-ho, explica-ho per què. A veure, és que l'últim dia vaig venir amb un Son Goku romànic. Sí, ja ho vaig veure a xarxes. I avui, doncs, volia canviar una mica el look i us he portat una Maiestas Domini que m'he dissenyat, que porta un altaveu, empunyant un altaveu. Això has fet tu? Ho has fet tu? Sí. Quina passada. Com que em sobra el temps, saps? I dic, mira, comencem una cosa nova, doncs va, el Cris anunciant aquesta bona nova i predicant l'evangeli del romànic al món modern i digital. Clar, perquè de fet, et sembla bé que posem així l'estel del romànic? L'estel del romànic, em sembla preciós. Sí? Doncs saps què li falta a l'estel del romànic? Què? Una mica de música, va, vinga, Sí, estava dient en Joan Pau que, clar, o sigui, ell és el veterà, tu també, perquè jo no he portat mai aquests rutes amb en Joan Pau. T'has de deixar portar. Em deixo portar per aquesta ruta que ens portaràs, perquè ve carregada, ve carregadíssima, diria. Sí, ve carregadeta. Doncs mira, podem fer l'estel del romànic, ja que pel que veig el vostre logo és un estel de 10 puntes, o si no soc massa de lletres, m'ha semblat veure-ho. Doncs us volia proposar els 10 bàsics del romànic, que fem 10 parades a través de... Bé, doncs si ens volem aproximar a aquest art, quines 10 coses podríem intentar veure? Que, per cert, ja l'estel de per si és una imatge molt present en l'art medieval. Per descomptat, doncs estareu pensant en l'estel de Betlem, però també tenim els dos estels que flanquegen la Verge Maria, que signifiquen l'antiga llei i la nova llei. Però també els estels de l'Apocalipsi, que són les 12 tribus, que són les esglésies d'Àsia. Això, en fi, se'n podria fer només un monogràfic només de les estrelles. Però, si us sembla, doncs comencem amb aquesta primera parada. Doncs, escolta, Joan Pau, deixa'm dir-te abans de començar, més que res, com que això serà una passejada, com si sortíssim d'excursió pel romànic. Sí, amb monitor. Sí, la propera vegada que vinguis, perquè em sembla que tornaràs, si ens poguessis dur samarretes, perquè saps, això fa molt goig. Sí, esclar, quan sortim d'excursió, si anem tots vestits iguals, Mercè, amb aquestes... Digueu-me talles i de més i fem la comanda. Però això ho comercialitzes o la gent la Jarque? No, encara no, però gràcies per la idea. Veus? M'ha agradat això. Merchandising romànic. Home, clar. És que la gent t'ho compraria segur. Oportunitat de negoci, Nosaltres t'ho comprem, Aquí pensa que som de fabricacació pròpia. Ah, clar.
Aquí ens ho fem tot a casa, Tots nosaltres mateixos, Joan Pau. Doncs em dieu, després talles i... Vinga. Jo vull la del Son Goku, El Son Goku és molt xulo. Va, cap on ens portes? Primera... Soc molt millennial. Primera parada, si nosaltres també. Doncs comencem la primera parada felicitant. Aquí hem de felicitar, que és el Museu Nacional d'Art de Catalunya, que és un museu que fa 90 anys, enguany, i que és com, no sé, seria el Louvre o el Prado de qualsevol amant de l'art romànic i de l'art medieval en general, perquè no hi ha una altra col·lecció al món amb tanta i tan bona pintura romànica. Sobretot les pintures murals més famoses, doncs les de Sant Climent de Taüll i Santa Maria de Taüll, sí. Però també molta pintura sobre taula, com la imatge que us he ensenyat i que els oients no poden veure, ho sento molt, ja sé que fa ràbia, del frontal de la Seu d'Urgell, que és magnífic i que a més el tinc de fons de pantalla del mòbil. Aquest és el teu fons de pantalla? Sí. Veus? Sí. A veure, ensenya'ns-ho. Sort que tenim a la Vanessa, Joan Pau, que ho està gravant tot. Estem massa televisius, no? Avui, aquí, però mira, veus? Aquí hi ha gent que té... Sí que és veritat. Sí. No sé, vosaltres què teniu? Voleu dir? Sí, home, sí. Jo tinc això, soc raro. Sí, tinc el Cris de la Seu d'Urgell. Jo tinc el Pauet, que és el meu nebot xic. Ah, sí. Que fa de cuiner, que el tenim dins d'una cassola. Què et sembla? Sí. Però no el veu cuinar, no? Sí. De fet, no se'l veu la cara, està tapat per la icona de Movistar i de la cadena SER, però molt bé. I a veure quines aplicacions surtin aquí. No, les que no podia dir no les he dit. No, jo tinc una imatge estàndard que ja et venia amb el telèfon. Ah, que bonic, aquests fons. Què passa? Que a vegades, si la veus cada dia, te n'acabes avorrint. No sé si t'ho ha passat amb el Pauet. Pantalla. No, perquè jo la tinc. O sigui, que no, jo també, a les dues, ja sé què vols dir. La música que et sona li agafes mania. L'acabes avorrint, no? Jo dic, em poso una de neutre, perquè així... Ni molt avorrida ni molt estimulant. Però tu no t'has avorrit Jo mai m'he avorrit del romànic. Veus? És una excepció. Ho provaré. És com els matrimonis feliços. Doncs això, el Museu Nacional d'Art de Catalunya, que té aquesta col·lecció impressionant que heu de veure, i que us preguntareu, per què això aquí? Clar, per què a casa nostra? O sigui, que bé, però a Barcelona. Jo sempre dic que és una mica la geografia, la història i la política, en certa manera. La geografia perquè som un pont a Europa, entre la península ibèrica, entre el continent, entre el Mediterrani, i això ha fet que rebem moltes influències, des de la miniatura hispànica fins a l'art bizantí, moltíssimes coses. Però és que també resulta que l'edat mitjana coincideix amb l'època de major expansió de Catalunya i dels comtats catalans. Per tant, tenim un art d'acord amb aquesta època històrica i que després no es veu tapat o tan reconstruït per estils posteriors com el Renaixement o el Barroc. Però, sobretot, si hi ha una clau, és que va haver una gent fa aproximadament 100 anys que es va proposar que s'havien de rescatar aquestes pintures. Van descobrir que aquest era un art, o van voler descobrir-lo com un art nacional, cosa que estaven fent molts països a tot el món, pràcticament tots, i van dir, escolta, hem de crear un museu, perquè a més estem veient que els marxants nord-americans s'enduen les obres més preuades, com per exemple la Santa Maria de Mur, i una mica es van posar en guàrdia i això va fer que es creés el museu, doncs ara farà 90 anys aquest any. Joan Pau, creus que nosaltres, catalans, menys tenim gairebé, no menys tenim, però no som conscients del que hi ha en aquest museu? Sí, jo... Vull dir, no sé, tinc com aquesta sensació que a vegades, quan ho tens a casa, ho tens a prop, no ets conscient de les meravelles que guarda, no?, el museu. Jo sempre em faig pesat amb això, de que no coneixem prou o no reconeixem prou. Exacte. I que en part té a veure amb això últim que explicàvem, amb aquesta portada de les pintures per part de molts pobles del Pirineu, que es va fer amb aquesta voluntat de rescat, però que, clar, ja estan deslocalitzades. I això doncs, ens porta a tot el debat artístic dels frisos del Partenó, de moltíssimes obres d'art que la gent es pregunta d'on són, on van ser creades, on estan exposades. Clar. I tenim aquí una certa dissociació que ens impedeix a Catalunya el que jo crec que hauríem de fer més desacomplexadament, que és fer bandera d'això, i fer bandera de que tenim aquesta pinacoteca excepcional, que va influir, per exemple, a artistes com Picasso o com Tàpies, no?, que van visitar el museu i es van veure marcats per aquest art. Clar, però és veritat que és com fa de mal conservar, no?, una mica la romànic, entén-me, perquè es pintava moltes vegades directament, això ho sabràs tu, sobre la pedra, aleshores, clar, el transport, el manteniment de tot això és més feixuc que, per exemple, una tela, no?, d'un oli. Com ho veus? Absolutament, i això li dona encara més mèrit a aquest procés que es va dur a terme a principis del segle XX i on la tècnica que més es va utilitzar possiblement us soni per la novel·la del Martí Gironell, que és l'estrapo, que és aquest desembolicament. A mi em sembla flipant. Cada cop que ho llegeixo intento entendre-ho, perquè no, és que sóc massa de lletres per a aquestes coses. És, d'alguna manera, amb una tela encolada, doncs desenrotlles la pintura, només la capa pictòrica, i després te l'emportes al museu o al lloc de destí i la tornes a posar sobre un suport de tela. Em sembla flipant. És màgia. És pura màgia. Perdona una cosa, parlant de màgia, aquesta música que sona ara de fons, a veure, escolta-la. Well, I have no way to say and there's nothing I can do. Well, I have no way to say and there's nothing I can do. Go.
on ens vols portar? Home, això sembla estiu, no? Sembla que, de fet, per la temperatura... Sembla estiu, molt febrer no sembla, eh? Mare meva. Doncs aquesta música potser us recorda un anunci d'Estrella d'Am que es va fer fa uns anys, que el dirigia la Isabel Coixet. Ves que no sigui això. Ves que no sigui això. I ja sabeu aquests anuncis de què van, eh? Rotllet mediterrani, tota de respirar molt a cosa mediterrània. Doncs bé, una de les imatges que es van utilitzar en aquella ocasió va ser el monestir de Sant Pere de Rodes, que apareix en aquest anunci com a símbol del Mediterrani, perquè doncs, era una trama amorosa de cuiners que es desenvolupava al voltant del Bulli, on sortia el Ferran Adrià fent un cameo, i ens permet doncs, començar amb aquest monument que és el símbol del primer romànic a Catalunya, de l'aparició del romànic, que és Sant Pere de Rodes. Impressionant. Si haureu estat, doncs recordareu que té una de les vistes millors dels països catalans. Veus el Cap de Creus, el Golf de Roses, i seria com el nostre Cap de Súnion, per posar un altre exemple, ja que estem una mica al Tair o Viajar, aquella imatge del temple grec amb la posta de sol, doncs podria ser el nostre equivalent a aquest indret de Sant Pere de Rodes, que hi ha qui diu fins i tot que és on neix el romànic, Fixa't tu, escolta, jo no hi he anat mai. Mira, jo no ho volia dir, però jo també el tinc pendent. Home, és que això... Saps que no hem trobat mai el dia? Per anar al Bulli. No, al Bulli en fem tard. A Cala Montjoi allò ja han tancat, però per anar aquí a Sant Pere de Rodes, noi... Fem un combo i fem el Port de la Selva, el Bulli ja em dius que ja no, eh? Amb la samarreta, per això? Sí, tots amb la samarreta i ballant la cançó aquesta. Ja ho seríem tot de sèrie. Doncs escolta, no, aquesta és la segona parada que ens proposa en Joan Pau, però ara continuem. Cap a on ens portes? Doncs podem seguir pel Pirineu, en aquest cas a la Catalunya Nord, amb dos grandíssims monestirs, Sant Miquel de Cuixà i Sant Martí del Canigó, que han estat molt malmesos, estan molt modificats i també han estat molt espoliats. Això és un mal del romànic en general de l'arquitectura, però que encara són molt imponents i són símbols de la cultura catalana. De fet, fa uns mesos va haver una trobada de presidents de la Generalitat, i ens pren drets, gairebé, que va anar fins i tot al Jordi Pujol, que estava amb problemes de salut, i la trobada la van fer allà a Sant Miquel de Cuixà, és a dir, continua sent considerat un símbol de la catalanor, no? Igual que el Canigó, que hem de dir, no? Doncs que va inspirar un poema de Verdaguer i que el mateix Verdaguer va ser qui va promoure que es reconstruís aquest monestir, no? Doncs aquests dos monestirs del Conflent, de la Catalunya Nord, també ens serveix doncs, per reivindicar que el romànic neix en aquesta zona pirinenca, fora també del Principat. Sí. Dos llocs que també us heu d'apuntar. Jo hi he anat. Tu l'has pujat al Canigó? Sí. A dalt de tot? Sí. Oh, carai. Clar, vaig veure tot el que està explicant en Joan Pau. Sí? Home, i tant. T'estàs quedant amb mi o no? No, que t'ho dic en sèrio, I què et va semblar? Que no faig cara. Tu vas pujar al Canigó, Mercè, Vas fer la grimpada final i tot? Sí, quan estava... Vols dir? Quan estava millor. Doncs sí. Quan estaves millor. Vale, sí, perquè ara ja ha passat el temps, Joan Pau, però... En fi, escolta, no em posarem un jardinet. Sant Miquel de Cuixà i Sant Martí del Canigó, sens dubte. Una bona parada. Però és que ara... Paula, posa'ns música de suspens. Va, tira. Clar que, per un moment, Jarque, Joan Pau. O sigui, música de James Bond relacionat amb l'art romànic? Sí. No, a mi no em quadra. No veieu cap connexió possible? Des de casa, tampoc? Penseu alguna cosa? No? Explica'ns-ho tu, Joan Pau. Doncs mira, a Cardona, a Sant Vicenç de Cardona, es va rodar un anunci de James Bond, de l'actual, tot i que ja ha plegat, el Daniel Craig. No em consta que tingui successor, perquè cada dia surt una notícia diferent de qui serà el successor. Però es va gravar un anunci el 2020 on el James Bond, doncs, ho típic, apareixia en una festa i era el més xulo de tots, i el lloc triat era el Castell de Cardona, i es veia la col·legiata, l'església canonical de Sant Vicenç, que pels amants del romànic, i en aquest cas estic d'acord amb ells, és l'església segurament més pura i més perfecta a nivell formal del romànic, perquè és la millor conservada, i té uns volums d'una gran harmonia. És a dir, és una església que, d'entrada, sobta per la seva silueta, perquè està en un lloc elevat, però també quan entres desmentint una mica allò de ostres, el romànic és estret, és fosc, no m'agrada. Sí, és veritat que us diu això. A veure, pot ser que sigui fosc a vegades, però no sempre ho és, i en tot cas, com que Sant Vicenç de Cardona és un dels primers monuments romànics que de manera més esplèndida s'utilitza la volta
bòveda en castellà, no? Que és aquesta eina d'origen romà, li dona aquesta grandiositat a l'interior. Per tant, tu entres i allò respira espai, molt espai. Potser no molta llum, però sí molt d'espai. És allò que típic que dius, això no és gaire romànic, no? Exacte. Quan entres... Sí, no m'ho esperava així i tal i qual, no? Per aquests clichés que tenim molt, doncs, que ens han explicat, no? Que el romànic és fosc i el gòtic és lluminós. Bé, s'hauria de veure cas per cas, però depèn. Clar que sí. I Sant Vicenç de Cardona, de veritat, una església que és preciosa, tant per dins com per fora, i que hi heu d'anar. I, per cert, o sigui, a banda d'aquest anunci de James Bond, diria que també s'ha fet alguna altra pel·lícula, no? Sí, senyora. Aquí, no sé si sou gaire devotes del cinema clàssic, d'Orson Welles, per exemple. Sí? Ciudadano Kane i tal. Doncs Campanades de mitjanit, una pel·lícula shakespeariana de... És que veig com la Mercè li fa un gest a la Marta, tipus... Tu no t'ho jo sí, tu no. Això és normal. Vale. 2-0, de moment 2-0. 2-0. Doncs Campanades de mitjanit... Jo soc la primera, a la classe. Sí, ja veig que 1-0 en cinema clàssic. Molt bé, segur que està subscrit a Filmin. Aquesta pel·lícula que es va rodar en blanc i negre, és una pel·lícula fantàstica que, de fet, està a Filmin, si no recordo malament, d'Orson Welles, sobre la figura de Falstaff, que està ambientada a la col·legiata de Sant Vicenç de Cardona. Imprescindible pel·lícula, també. Apuntadíssima. Quina feinada ens estàs donant. Joan Pau. Sí, no vinc, Cinema clàssic, Harker? Sí, ja ho apunto. Romànic no és una cosa fàcil. Deixem el James Bond, i si et sembla, Joan, ara passem... Ai, espera't. Què més en surts? Seguim amb aquesta ruta i cap a on ens portes, diu tu? Anem a Ripoll, no sé, igual et semblava una paraula malsonant, però és el monestir català més important de l'edat mitjana. És sobretot focus de difusió cultural i de vincle amb Roma, amb la Santa Seu en el seu moment. De fet, el monestir de Ripoll, que avui en dia està gairebé del tot reconstruït, es va fer inspirant-se en Sant Pere de Roma en aquell moment, en el que era l'església medieval prèvia al que avui és la Basílica del Vaticà. Per tant, amb un absis molt espectacular, sobretot, que era el que predominava en aquelles primeres grans esglésies romàniques. Avui en dia podem veure 7 absis que estan reconstruïts, però en aquell moment doncs, era una església que marcava sobretot la internacionalitat del romànic, l'entrada aquesta del romànic a través de Roma. Us deia que no se'n conserva gairebé res, per què? Però el poc que doncs, per les guerres, sobretot entre liberals i carlistes al segle XIX, i per un munt d'incendis, o sigui, ha sigut pupes anava a dir una paraulota, aquest monestir, moltíssim. Per sort, gràcies a Déu i mai més ben dit, se'n va salvar la portalada, que avui en dia doncs, és candidata a Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO i que és la millor portalada del romànic català, una de les més importants de tot el romànic, i que s'ha definit a vegades com una bíblia de pedra, perquè podeu trobar allò pràcticament... Tot, bonic. Tot allà esculpit. Impressionant de veure també la portalada de Ripoll. Qui va reconstruir el monestir de Ripoll? El mestre d'Antoni Gaudí. Això poqueta gent ho sap, però els estudiants de la UB, no sé si vosaltres veuen a la UB a l'edifici central, o hi passeu sovint, però els que passen per allà, doncs cada dia... Això és plaça Universitat. Plaça Universitat. Avui la tractorada... Per allà passaven els tractors, avui? Mira, han anat cap per Gran Via, sí, clar, per Gran Via. Per feina. Sí, doncs mira, l'autor d'aquell gran edifici que tenim allà a la plaça Universitat és Elias Rogent, que va ser el professor d'Antoni Gaudí, ha passat a la història, diguéssim, en aquest sentit, com un secundari, perquè va ser el professor del gran geni, i era un arquitecte historicista, que era una mica el que es portava en aquella època, no? Recuperar estils, especialment de l'edat mitjana, quan Catalunya se suposava que havia tingut més esplendor. Doncs bé, es va fer en estil neoromànic, aquell edifici de grans dimensions, que també té influències del romànic alemany, però té doncs això, els arcs de mig punt, les torres en forma de campanar, i és un edifici neoromànic de l'arquitecte que també va reconstruir el monestir de Ripoll. També. Això ara sí que no m'ho esperava, això. Soc millennial. Què vols? Però no m'ho esperava. O sigui, ara sí que estic perduda. Us recordeu què fèieu l'octubre del 97? El ridícul. Probablement. A part d'això, que podíem compartir. Doncs mireu, mentre us dono temps per pensar-ho, el Museu Nacional d'Art de Catalunya en aquell moment va acollir la celebració dels Premis Ondes. Diria que ho presentava la Gemma Nierga i l'Iñaki Gabilondo. Doncs bé, entre les estrelles convidades hi havia
la gran sensació del moment, que eren, per una banda, les Spice Girls, que per cert van ser escridassades, i va passar la història perquè es van enfadar amb els fotògrafs i fins que no sortissin elles no podien actuar. Però van ser elles que es van quedar... Culpa d'elles, clar, home. I els Backstreet Boys. Què es pensen? Doncs què va passar amb els Backstreet Boys? Que els hi van dir, veniu, que us ensenyarem una cosa que tenim aquí. I aquesta cosa que tenim aquí eren les pintures del Museu Nacional d'Art de Catalunya, fins al punt, i això ho expliquen al mateix museu, la Carme Tellez, de l'àrea de desenvolupament de negoci, en un vídeo, doncs els hi van fer una foto allà, a l'absis de Sant Climent de Taüll. No sé com ho devien interpretar, però els Backstreet Boys han vist el romànic català. Que bo! O el Cris de Taüll els ha vist a ells. Vaja, això està certificat fotogràficament. Mira, potser estava allà, fins i tot. Mira què et dic, el 97. Què dius? Fent de fotògrafa? Sí, mira. Sí? Tinc moltes vides. Joan Pau. Doncs mira, queda dit. I això ens permet parlar de Taüll, que en aquest cas sí, és l'únic conjunt patrimoni de la humanitat, les esglésies de Taüll, les originals, les de les Vall de Boí, Sant Climent, Santa Maria, però també Santa Eulàlia, que és aquest conjunt únic, que a més ve d'estar d'aniversari perquè ha complert 900 anys. Es va consagrar el 1123. Poquetes vegades tenim proves de quan es va consagrar una església. En aquest cas tenim una columna on hi ha l'any escrit i per això ho sabem. I doncs aquests campanars tan reconeixibles, no? Que no només tenien un ús litúrgic, ostres, és que parlar d'això amb Backstreet Boys em sembla un somni, una flipada increïble, sinó que servien com a instrument de comunicació. Els campanars a la vall, doncs, quan hi havia qualsevol perill, recordem que encara... Reconeixien, no? O sigui, aquest llenguatge... Sí, era missatgeria aèria. Mira, jo tinc la foto de grup tenim un grup de família a WhatsApp i tenim la foto de grup a 8 a 1. Veus que macos, que ferms. Amb el campanar. Molt bé, Oi que fem goig? Anava a dir Sant Boi, m'agrada molt, perquè jo soc de Sant Boi. No. Era un lapsus que m'hauria agradat. Sant Boi no hi hem anat encara. Això no t'ho haguessis esperat, Home, això, hauria sigut ja preciós, Vinga, va, d'aquesta música que estem escoltant dels Backstreet Boys, Joan Pau, ara canviem de localització. Vinga, va, canviem i us proposo la Seu d'Urgell. Per què? Doncs perquè és l'única catedral íntegrament romànica de Catalunya. Si dius, vaig a fer la radiografia al romànic, a veure, què hi ha aquí? Doncs hi ha moltes esglésies, rurals sobretot, però si volem trobar una catedral, l'única que és íntegrament romànica, n'hi ha algunes que són de transició, com la de Tarragona, com la de Lleida, però és la de la Seu d'Urgell. I a més, doncs en aquest cas va acompanyada d'un museu super interessant, el Museu de la Seu d'Urgell, amb una representació que a mi em té enamorat de la lluna trista. Jo la faig servir molt a les meves xarxes socials. Ah, sí? Una lluna que està amb una carona així, plorant. Que se li veu que està trista. Se li veu que està trista, cosa estranya, perquè el romànic sempre diem que destaca per ser molt neutral emocionalment i molt seriós i molt amb cara de pal. Doncs bé, en aquest cas hi ha aquest gest molt clar de la tristor de la lluna, que ve d'una representació del Calvari. La lluna i el sol estan al voltant de la creu i ploren per la mort de Jesús. Mira, fem una cosa, perquè ens queda un minut per arribar a 2:15 de 6 de la tarda. Ens queden dos punts que ens vol portar avui en Joan Pau. Jo crec que els hem de fer, de rigor. I si et sembla, ho podem fer ràpidament o no? Sí. Vinga, va. Doncs mira, podem anar a Vic, que també té el Museu Episcopal de Vic, que és el segon més important del romànic, i sobretot per mi és el paradís de la pintura sobre fusta, sobre taula, que era més econòmica que els frontals de marbre o d'orfebreria. I per tant aquí en tenim un munt per veure i per descobrir. Sobretot el frontal de Santa Margarida de Vilaseca, que té una santa devorada per un drac meravellosa, dels meus preferits, que és la patrona de les embarassades, perquè va sortir del drac allò, esquinçant-lo. Per tant, doncs, Vic ben apuntat. I una següent parada pot ser Santa Maria de l'Estany, al Moianès, que aquí em mullaré, és el millor claustre de Catalunya. És que ara t'ho volíem preguntar. Sí? Per tu és el millor claustre? Per mi és el millor claustre. Ja que l'última vegada em vaig mullar amb les Mare de Déus, això que acaba de dir no ho hauria d'haver dit, però avui em mullaré amb els claustres. Hi haurà gent que li agradi el de Girona, el de Sant Cugat, el de Sant Benet de Bages, el de Cuixà, el de Lluçà, el de Sant Pau del Camp. Respecte màxim per tothom, però el de Santa Maria de l'Estany és que és una preciositat. Té uns capitells d'una bellesa, d'una fantasia, que tenim, per exemple, un bou que toca una mena de violí, que es diu Rabec, un bou violinista, que sembla allò Chagall, no?, per qui li agradi l'art modern, o una dama que es pentina, o uns amants. Quina meravella. És una preciositat. És un claustre que heu de veure. Però això, si no t'ho indiquen, no ho veus, eh? Si vas passejant per allà, per aquests claustres, clar, has d'anar amb algú que hi entengui i t'ho faci veure. Totalment. Ui, ara sí. Què? Arribem al final. Arribem al final i anem a la desena parada. També per demostrar una mica que tenim romànic a l'àrea metropolitana de Barcelona, per si ens esteu escoltant des de l'àrea metropolitana, doncs també n'hi ha i molt, a part de Sant Pau del Camp, que l'havíem comentat, que és una meravella, Barcelona, ciutat. Doncs a Terrassa tenim la Seu de Gara,
que podria ser d'alguna manera l'escenari d'un crims romànics. Ara m'agrades. Ara m'agrades. Pregunta-li al Jarque d'on ets. Fes-me una pregunta. D'on ets? De Terrassa. Pot ser que siguis de Terrassa? És correcte. I quantes vegades has Mira, saltat? hi vaig passar corrent. Què has fet perquè sigui patrimoni de la humanitat? S'hi van casar els meus pares, per exemple. Jo crec que això va ser el que va definir... Això va ser, segurament va ser el detonant. Per això van tots els llibres, clar, d'història. Però escolta, volem foto d'aquest home, d'aquesta imatge? Ah, ja us ho portaré. Quina de les... A Sant Pere, Santa Maria o Sant Miquel? Això t'ho he de confirmar. Jo posaria la mà al foc que va ser Sant Pere. Vinga, trivial romànic. Anem apostant per Sant Pere, que era l'església parroquial. Doncs aquest conjunt té 1.500 anys d'antiguitat, gairebé tant com el matrimoni dels pares de... Home, són grans, però no tant, Joan Pau. Perdoneu. Més de 50 anys. Jo tinc molt carinyo a les coses antigues, ho he dit amb el màxim respecte. Sempre, això sempre. Per tant, cap a la Seu de Gara, Sí, a la Seu de Gara, on es podria fer un crims romànic, perquè estan pintat el martiri de Sant Tomàs Becket, que va morir el 1170, l'arquebisbe de Canterbury, i 10 anys després ja es va pintar com mataven aquest senyor. Veus? I era premonitori, del matrimoni. Era com un tuit, allò. Última hora, allà pintat. Escolta, hem de dir-li ja... Hem d'acomiadar en Joan Pau, però ens quedaríem encara més amb ell. Sí. Pots tornar d'aquí un mes o no? Això. Si voleu, sí. Sí? Saps què podem fer també? Anar un dia a Catalunya en miniatura. Ai, que bé! Que allà ho podem veure tot. Allà tot el que hem comentat ho tenim allà. Per mira. allò organitzar la ruta. Perfecte. Doncs això tenim ens agrada. Tot en petitet. Sí, no? I així també ens fem una idea, no?, de tot el que ens expliques. A més, és del meu any, és millennial, el Catalunya en miniatura, 40 anys també. Joan Pau, i les samarretes? Ah, sí, samarreta. Ara en parlem. Ara farem negocis. Joan Pau Hinarejos, periodista divulgador i autor del conte, l'heu de seguir ja, si encara no ho feu. @romànic català. Moltes gràcies. Joan Pau. Gràcies a vosaltres. Salut i romànic.